Bon dia a tothom, sóc la Lara, responsable comercial de PDelta. Abans que res, gràcies Federic i gràcies Trini per l'esplèndida organització de la setmana passada, que realment ha anat molt bé. Nosaltres som una empresa especialista en enginyeria, una consultoria d'especialistes en ponts i estructures. Fem moltes coses més, però estem reconeguts a nivell nacional i internacional per temes de l'especialització en estructures. I és precisament aquesta especialització que ens ha ajudat molt a entrar en països estrangers. A Colòmbia hem entrat fa 12 anys, hem obert una oficina allà. Passo una mica ràpid, aquí és una mica l'explicació, però visto que tinc moltes diapositives i imagino que no sou tot del sector, és una mica més explicar-vos més a nivell de sensacions i a nivell de la nostra experiència, com hem entrat allà, ha sigut una idea de fa 10 anys, 12 anys, estàvem en un sopar, jo me'n recordo, estava present en aquest sopar i el Juan Sobrino, que és el gerent de PDelta, no s'ho creia, que això tot el que estava passant aquí hagués durat molt. I teníem un noi colombià, no sé què està passant aquí, se me'n va. Una cosa que s'ha Sí. acostat. Vale. Teníem un noi colombià a l'oficina i li he proposat, és una persona molt jove, sobre els 40 anys ara, i li he proposat, què et sembla tu si provem a fer una investigació ja pels països de Sud-amèrica, especialment a Colòmbia. I ell s'ha animat, hem obert l'oficina i hem tardat 2 anys estàvem molt pendents de les licitacions i ens anàvem presentant. Anàvem entenent a mica com es feia licitar allà. És un país, tal com han explicat molt bé el Frederic i la Trini, és un país molt diferent. Es licita de manera molt diferent, té una manera molt diferent també si és el mateix idioma, però realment és una manera diferent del fer nostre, europeu. I mica a mica hem anat licitant i hem guanyat un pont, ens han donat un pont. I si vols passar, Trini, i passa més, evidentment. I ens han donat un pont a Envigado, un pont molt singular que en el seu moment era el primer pont urbà atirantado de tot el país colombià. Passa, no sé què passa. Volia aquest mapa, no? Explicar-vos una mica. I aleshores fa 2 anys ha començat aquesta aventura colombiana amb aquest pont. Aleshores el Leonardo s'ha desplaçat immediatament a Colòmbia, encara estava treballant aquí amb nosaltres, s'ha desplaçat a Colòmbia i ha començat l'aventura colombiana així, amb una primera licitació, molta, molta, molta paciència, molts esforços i ahir ha començat a muntar un equip. PDelta, en total, som unes 80 persones i en aquest moment a Barcelona hi ha 35 persones i a Bogotà hi ha altres 35 persones i la resta estan una mica repartides per les altres oficines que tenim a Estats Units, sobretot a Miami i a Toronto. També tenim oficina a Panamà i tot això s'ha fet també a través de l'empresa que teníem a Bogotà, perquè era com més fàcil viatjar, el Leonardo ha fet molts contactes i així hem començat. Ara vaig explicar una mica el tipus de producte que tenim. És una enginyeria molt especialitzada. Jo crec que més especialitzat estem, millor ho tindrem. Nosaltres fem moltes més coses i hem puntat molt a l'especialització que tenim, que són les estructures singulars, en general, i singulars. Fem una mica de tot, ponts de petites i grans llums, i de tot tipus, en situs de puentes prefabricados, allà els tamanys de les coses, a Estats Units i a Sud-amèrica, és com tot més gran que aquí. I aleshores ens hem anat. Sí, vols que passi jo? Que ara sí, Passa sol, passa. és típic aquí, Sí, no? sí, No, no sí. hi ha res més. I ens hem anat adaptant a la manera de fer allà. El producte que teníem aquí en el moment de vaques gordes era un producte potser més especial. Som coneguts a nivell internacional per al tipus de dissenys que fem d'estructures, però allà evidentment es fa de tot. Tens que arribar allà i fer el que sigui, no? I aleshores allà ens hem tirat més en el tema d'edificació i esponja de tot tipus. Evidentment allà no havia tants diners com aquí en els últims anys i aleshores hem fet estructures com més modestes,
Mentre que ara és just al revés. També a mi m'agrada molt aquest tipus de retroalimentació que hi ha hagut a entrar en les empreses. Sí que he començat a Colòmbia amb aquest pont tan gran Envigado, que després ho faré veure. És aquest pont molt singular, però després durant els següents anys ha sigut molt dur. Ha sigut que nosaltres teníem molta feina aquí i aleshores donàvem feina a la nostra empresa Colòmbia, que ja començava mica en mica a pujar el seu tamany, però depenia completament de l'empresa de Barcelona i de Madrid. Ara és just al revés i gràcies tenim. Nosaltres som una enginyeria i pel moment no hem baixat a la nostra capital humà, diguem-li, gràcies al fet que hem tingut aquesta vista i aquesta sort de tenir unes persones bones que s'han anat allà i ara estem treballant, el 30% de la nostra facturació ens arriba des de Bogotà. I bueno, pues, el que deia, pues ara bueno, nosaltres hem fet estructures de tot tipus, ara sí que aniré una mica més ràpida, som coneguts a nivell nacional i internacional per haver treballat moltíssim amb la DIF en els puentes ferroviaris de l'alta velocitat. Hem construït més de 20 quilòmetres de red d'alta velocitat, d'estructures de red d'alta velocitat a tot Espanya. Potser aquests ponts ja us sonen, són d'aquí a prop de Barcelona, i són dels pocs ponts mixtes que ha fet a l'estat espanyol per l'alta velocitat. I, bueno, i després, com veieu, de totes conjectures i tipus, aquest és el nus del Mollet, també una estructura molt gran, doncs, bueno, Pontes d'Aves en la València, no només hem treballat potser més fora de Catalunya que a Catalunya. Hem fet els ponts del metro, de la línia 9, aquest és el viaducte de la línia 9 allà a la zona franca i també hem acabat d'entregar aquest viaducte que és el prolongament de la línia 9, a veure si algun dia tenim la sort de veure-lo construït. I bueno, i ponts de carreteres de tots tipus i segurament el que bueno, a través de Bogotà hem guanyat aquest concurs a La Paz, a Bolívia, que és, bueno, és un pont molt, molt singular, són tres ponts extradossats a la ciutat de La Paz. Com veieu, aquest projecte, també si està a la Guinea Equatorial, ha sigut un contacte del Leonardo de Bogotà. Xile, com veieu, ponts molt grans, molt singulars, que aquí és molt difícil poder participar en projectes així. Bueno, aquí veieu un exemple de Miami, en Florida. Aquest és una de les nostres joies més estimades, que és un pont així de formes orgàniques que tenim a Vitòria. Aquest ha sigut un pont, a veure si paro, de ser un oxidable, en el seu moment ha sigut de rècord de llum mundial, de pont de carretera, és que no ho sé, però... Sí, no sé què passa. Vale, està passant. Però aquest és un pont d'acer inoxidable que la Galdana en Menorca ha sigut el rècord mundial en el seu moment de llum de pont de carretera. El puente atirantado de Medellín en Colòmbia i també Colòmbia, ara hi ha com una mica una saga de ponts colombians que tenim. Bueno, aquest és el viaducte de la carretera de la Vall d'en Bas per l'administració catalana. Aquest s'està construint a Girona, a sobre de Riu Ter, aquest al Salvador. Bueno, és que gràcies a aquesta oficina en Colòmbia, de fet, hem tingut l'oportunitat, jo crec que hem treballat a tots els països de Sud-amèrica i, evidentment, més a Colòmbia. I bueno, allà també exportem tecnologia, ja no estaven acostumats, per exemple, als ponts, tipus ponts continus de formigó, i hem exportat aquesta tecnologia, com també hem exportat la tecnologia del fibroplàstic. Nosaltres sempre hem investigat materials nous. Aquest pont s'acaba de construir a Cali i és un pont també que portes unes lloses de fibroplàstic i allà no s'havia utilitzat mai i acaba de guanyar un premi aquest pont. I Portachuelo, Sibèria i bueno, y voy un poco rápido para los puentes peatonales. Esta es la tecnología de plásticos que tenemos. Este también es ganador de varios puentes. Lo que quiero decir con esto es que
és molt important tenir un producte especialitzat, intentar fer-ho el millor que puguem, intentar fer-li entendre amb humilitat a ells que ells ho necessiten de tot en aquest moment. Realment a mi m'ha impressionat positivament la setmana passada perquè sí, nosaltres tenim molta relació amb l'oficina de Colòmbia, però no t'acabes de creure fins quan realment veus el col·lapse que hi ha a la ciutat, el descontrol general, que bueno, gent molt sèria per certes coses, però per altres realment molt desorganitzada. I jo crec que podem aportar moltíssima, moltíssima tecnologia i know-how en aquest país. I aquest és el nostre producte, aquesta és la nostra experiència. Vaig al final, volia fer aquestes conclusions, que bueno, ja he parlat d'això i també el Federic ha parlat una mica d'això, però bueno, bon producte, bon servicio, bueno, Trini, gràcies. Jo crec que sempre té sortida a l'exterior, si ho sabem fer, pues, sobretot amb humilitat i amb consciència d'aquesta gent, tenen un nivell de, bueno, jo crec que a la roba de la enginyeria, però el nivell de tecnologia és bastant alt, vull dir, la gent que està als nivells, el nivell és molt alt, igual o més que aquí, i aleshores el que li falta és una mica d'ajuda per alimentar a tot aquest coneixement que tenen, no? I sobretot buscar-se un soci local, perquè sense soci local a mi em sembla que és bastant difícil, perquè clar, nosaltres hem fet aquesta aventura fa 12 anys, ara hi ha moltíssimes empreses, sobretot les americanes i les venezuelanes i els països limítrofes, òbviament, i també jo tinc entesos que els xinos estan entrant molt fort, i aleshores a buscar-se un soci local que necessita a què complementar amb un producte nostre, no? I només d'aquesta manera es pot arribar al millor client, al que paga millor, perquè clar, també hi ha rames que també potser el negoci no surten rentables. S'ha d'arribar, intentar arribar al millor client amb un soci local i ofrecer la màxima qualitat. I evidentment que els resultats surten a mig llarg plaç, això s'ha de mentalitzar-se, això no és qüestió... Bueno, hi ha dos casos que jo sé que han entrat molt fort, això és el producte específic i d'altíssim nivell, però han tingut també la pizca de sort. Si no es té també aquesta pizca de sort, jo crec que és molt complicat a curt plaç tenir resultats. I sobretot tenir equips disposats a viatjar. Nosaltres allà, tota la gent que tenim allà és tota colombiana, però ara en aquest moment, veient les penúries que hi ha aquí en el nostre país, equips desplaçats que es desplacen, que saben idiomes i que se saben una mica acostumar a la mentalitat que hi ha allà. I bueno, pues res més, gràcies per tot i pues si voleu alguna altra aclaració, pues estem aquí.